Des de dilluns que tothom té els ulls posats al sud de França. Potser ja heu sentit que un home va disparar davant d'una escola i va matar 4 persones. Doncs bé, després de seguir diverses pistes, la policia ja sap qui ho ha fet. Ara tenen el culpable envoltat a casa seva i esperen el millor moment per detenir-lo. Però us expliquem com va anar tot. Tot plegat va passar en aquesta escola de Toulouse, al sud de França. Dilluns al matí, un home s'hi va acostar amb moto a l'hora d'entrar a classe i va disparar contra les persones que s'esperaven al carrer. A causa dels trets van morir 3 nens i el pare de 2 d'ells. Potser us preguntareu qui pot haver fet aquesta bestiesa? Doncs al principi la policia va pensar que els culpables eren un grup de neonazis, que són un col·lectiu a qui no agrada gens les persones d'altres races. Defensen les idees del nazisme i del seu líder, Adolf Hitler, que perseguia les persones que considerava de races inferiors, sobretot els jueus. Com que l'escola que va rebre l'atac era de nens jueus, la policia va seguir la pista d'un grup de neonazis com a primera opció, però al final han descobert que el culpable va actuar per altres raons. Es tracta d'un jove de 24 anys que va néixer a França, és musulmà i diu que va cometre l'atac per venjar-se del que passa a Palestina. En aquesta zona, a tocar del mar Mediterrani, ja fa molts anys que jueus i musulmans s'hi barallen i això ha provocat molts morts. Evidentment, tothom ha condemnat l'atac sense tenir en compte la seva religió i moltes persones s'han volgut acostar aquests dies a l'escola per deixar-hi espelmes i dibuixos com a mostra de condol.